Bon dia, avui m'acompanyeu a una sessió de cames. Són 8:45, semblo una persona nova perquè al final vaig optar per retallar-me la barba i ara estem amb el preentrenament, que quan acostumo a entrenar pels matins prefereixo l'opció dels cereals. Ja vaig dir en l'anterior vídeo que sempre tinc dues opcions, o cereals o crema d'arròs amb beguda d'ametlles i un plàtan. O sigui, ara ens menjarem el preentrenament i l'episodi d'avui serà única i exclusivament amb una bona sessió de cames. Primera línia del carrer. Anem els peus. Flipa! Una vez. Saquegem el pes i anem tot. A la vista, Onda que... Sí, serà l'auricular. Uita. Una vez. Mare web. No sé més. Com brigues. Aguadis. Aquí està. Joder. Ai, que són nous. Arribem ara al pes mort. Portem els 4 accessoris a dalt, vaig a seure. I ara ens queden 3 exercicis, però jo crec que ara és el punt mig de la sessió, ja que ens queda pes mort. Ens queda
una pressió horitzontal de cames i després els hip thrust. Hip thrust, que en català també té un nom, i vindran un dels propers capítols de Català Correcte, si esteu atents a Instagram. Doncs comencem a aproximar. El meu pes mort se suposa que ha de ser amb cames rígides. És una variant on tens la barra un pèl més separada i el maluc es queda més alt, per dir-ho, i així emfatitzes més amb... Espera un moment. Emfatitzes més amb el treball de l'esquena baixa. Què passa? Que jo, al anar posant pes i més pes, estava fent ja un pes mort romà, convencional, que ja no és tant cames rígides. Llavors, anem a fer la segona d'aproximació i segueixo parlant. Dos, tres. Vinga, que si surten. Puja el sabadet. Vinga. Vale. Molt bé. Ara, quin mareig. Ara anem a fer un back off, que es diu, que és fer una sèrie, primer amb més pes, amb menys de pes, després respirar una mirada, i després d'aquest top set de la primera sèrie amb més pes, fas el back off, que és una sèrie amb menys pes i més repes, o les mateixes també podran ser. Ara anem a un rang de 8-10 repeticions, a un RIR 1 o 2. Ho hauré de revisar. Però la primera m'ha agradat perquè em sembla que ha estat més la variant de cames rígides que no pas el romà, que és com ho feia abans. Però ara toca respirar. I realment m'està fent bastanta vergonya el fet de posar-me al micro i estar parlant sol, perquè veig bastanta gent entrenant pel meu voltant. Hi ha alguns que se'm queden mirant. Hola. Però és el que hi ha. Al final, aquí tots estem entrenant, uns amb un objectiu, uns amb uns altres, i l'opinió dels altres me l'ha repampinflat. Bueno, me l'ha de repampinflar, perquè encara estic en el traig, però m'està agradant. M'està agradant. Som-hi. Com va dir Sòcrates, wait. No. Era així?
Una més. Vale. Molt bé. Molt bé. Sí, senyor. Ets un crac. Han entrat ja les genolleres al joc. Toca fer aquesta pressió de cames horitzontal unilateral en pus lliure. Som-hi, no? Hòstia puta! 3, joder. Som-hi. I ara ho he d'igualar amb l'altre, saps? Toca't. Una més. Que està bé, Em passa molt amb la cama que arribo més a un fallo mental que no físic. És tant la càrrega que jo penso que ja no puc més. Avui on miro el vídeo que de gas d'antena que n'hi cabien 3 més. Però bueno. Vale. La tovallola sempre. Última sèrie. Últim exercici del dia. Vinga. Han de sortir 8. Si surten 8, el Sabadell entra a playoff. Si surten 9, el Sabadell puja líder. Hòstia, quanta pressió, loco. Sis. 7. Vinga, va. 8. Preferència. Vale. Bueno. Vinc aquí a despedir el vídeo ja. En general crec que ha estat un bon entrenament. I, de fet, aquest és l'entrenament de cama, és el segon del microcicle amb el que vam començar el primer vídeo. Al vídeo anterior vam veure empens, traccions i descans, que eren els 3 primers dies d'un microcicle, i l'entrenament aquest de cames que hem fet avui és l'últim dels 12 dies. Veurem que fèiem empens, traccions, descans, tren superior, tren inferior, descans, i els repetíem, una mica diferents els exercicis. Doncs aquest era el 12è. Jo crec que m'he entès, però s'ha entès. Però m'allargo perquè m'agrada. Són les 12:15, hem estat unes 2 hores, 2 hores i quart entrenant, i és el temps ideal per ara anar ràpid a la dutxa i entrar a la feina. Així que recorda donar suport, comparteix aquest contingut si t'agrada i a veure com m'aixeco jo d'aquí. Ens veiem a la propera. No puc més.